bon dia. Són les 7:30 del matí. Avui ens hem aixecat a les 6 per vindre al poble de Bagà, a la Cerdanya. Anem a pujar al Comabona. Estem esmorzant, fent un cafetó, val? I ara agafem el cotxe per arribar al començament de la pista. Vinga, anem. Bon dia. Comencem l'ascensió al Comabona. Darrere nostre tenim unes pistes espectaculars de la part nord del Pedraforca. Allà justament es veu el pàrquing on vam deixar el cotxe quan vam pujar amb ell. Ara anem al Comabona, que ens queda una miqueta. Per fi hem arribat al Prat i hem sortit del bosc, del terrible ascens del bosc. Ha sigut una mica dur, no per la dificultat, perquè no sé, sinó per la pujada, val? Que ens faltava l'aire cada 2 passos que fèiem, perquè està molt alt. Així que el Comabona és aquell d'allà dalt, encara ens queda tot això, així que anem-hi, que queda una mica. Bé, ens queda només l'última ascensió al Comabona, val? Aquí tenim el penya-segat que hi ha darrere d'ell. Apa, anem, que encara queda. Estem creuant la Tartera. Ja hem fet molt bona pujada, val? Ara agafarem la pleta de la Guilla, que és on hi ha el canvi de vegetació, per arribar ja a dalt. Va, anem. Bueno, hem trigat al final, estem trigant una mica més del previst perquè ens hem sortit del camí. Llavors s'ha complicat una mica, hem tingut que retrocedir, tornar a agafar el camí, però bueno, ara ja, com podeu veure, està a tocar. Així que anem, perquè si no, no arribarem mai. Per fi, al final ho hem aconseguit. Estem al cim del Comabona, 2.547 metres d'alçada. Les vistes que podeu veure són impressionants. Hi ha un penya-segat aquí que és impressionant. Davant meu, darrere del Xavi, està la cara nord del Pedraforca. Mireu, quina passada.
parat a alta muntanya, descansant una mica. Estem fent el descens del Comabona fins al cotxe per un camí diferent al d'anada. Així que, bueno, anem xinutxant, no? Ja tenim un altre cim, el Comabona, allà està. Hem pujat, és el cim més alt de la serra del Cadí-Moixeró. Té 2.547 metres d'alçada. A dalt es notava molt que no feia res de calor. Aquí baix es nota moltíssim la xafogor que fa. Hem baixat per la Tartera, vale? Per fer una mica de tallar camí, que s'hi diu. Vale? Llavors hem baixat per un camí que semblava més recte, però ens hem trobat una tartera, senyors. Així és que el nostre és baixar tarteres. Vam baixar la del Pedraforca i avui ha tocat la del Comabona. Bé, bueno, fins la setmana que ve, fins al pròxim cim, bye bye!